consell. Qui qui creuà, va s'ajuntar. Qui qui creuà, va s'ajuntar. Grepa inacabat en punta i rolling. Cap endavant. Cha, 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 un quart, cha, cha, un quart. Va s'ajuntar a Monterrey i ja es veus. Kick ganxo. Kick ganxo, kick flick, cha, cha, cha. Kick ganxo, kick flick, cha, cha, cha. Davant, davant, darrere, darrere. Suïve els dos i tres, suïve els dos i tres. Xatxa a la dreta, rock, xatxa a l'esquerra, rock. Sí?